Molt bones tardes, començant la sessió plenària ordinària del mes d'agost. En primer punt de l'ordre del dia, aprovació de les actes de les dues darreres sessions anteriors. Hi ha intervencions de les dues darreres? Se pot aprovar per assentiment de tots els presents i s'aproven per 16 vots a favor les dues darreres actes. Número 2, nomenament de jutge i jutgessa de pau substituta. En aquest moment, el jutgessa de pau substituta només hi ha un nombrament, que és Laura Cortés Panchón. És cert que amb un sol nombrament podríem votar amb mà alçada, però vist que totes les votacions que hem fet per elegir jutge o jutgessa de pau sempre s'ha fet en votació secreta. Per tant, seguirem fent votació secreta. Senyora Vidal, pot depositar el seu vot. Senyor Bonet, senyora González, senyora Leiva, senyor Mestre, senyor Cervera, senyor Rosselló. Sí, mentre en surtin 16 per ara. Senyora Mesquida, pot votar vostè. Ara, senyor Acosta. Senyor Acosta, senyor Garzón, senyor Rubio, senyora Obrador, senyor Nadal, senyor Palmer, senyor Penya i jo mateixa. Laura Cortés Panchón. Laura Cortés Panchón. Laura Cortés Panchón. En blanc. Laura Cortés Panchón. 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 En blanc. Laura Cortés Panchón. Laura Cortés Panchón. Laura Cortés Panchón. Laura Cortés Panchón i Laura Cortés Panchón. Per tant, 14 vots a favor la senyora Laura Cortés Panchón i 2 vots en blanc. Punt tercer de l'ordre del dia. Modificació de crèdit 8-2026, suplement de crèdit. Señor Acosta, té la paraula. Sí, gracias, señora Valdesa. Bueno, traemos una nueva modificación de crédito que, como siempre, intentamos dividir en dos apartados. Un apartado de capítulo 6 de inversiones y otro de gasto corriente. El apartado 6, o apartado A, perdón, de gasto de inversiones añadimos reforma República Argentina 20.000 euros, que es para pagar las últimas certificaciones, dotació de servei nou CEIP, 8.000 euros, que es para poder licitar la dotación de servicios del nuevo colegio, que, como sabéis, con el cambio de normativa del Gobierno por tema de Irán, los gastos generales tienen que subir hasta el 17% y son estos 8.000 euros. Remodelació de vestuaris camp de futbol de Felanitx, 22.000 euros, que también es para pagar las últimas modificaciones y certificaciones. Básicamente ha sido un tema de arreglar unas tuberías. Un total de 50.000 euros para este apartado A y después vamos a un apartado B, que son 50.000 euros para mantenimiento de vías públicas, 5.000 euros para fiestas populares de Sorta, para acabar de pagar alguna serie de facturas. Después, para la fiesta de Lloguerets, 15.000 euros,
despeses de promoció turística 8.000 euros y millora de serveis e informació turística 15.000 euros. Los 15.000 euros los dotamos, pero estamos pendientes de una subvención, que estos 15.000 euros era para realizar, no sé si os habéis fijado, en hacer lo que es la señalización de las entradas a término y a los lloguerets, que hay una subvención que es posible que accedamos a ella. Y los 8.000 euros básicamente son gastos, entre otros, derivados de publicidad, de los carteles que se han hecho en base al nuevo bus de Puerto Colom. Gràcies, senyor Costa. Senyora Vidal. Senyora González. Senyor Rosselló. Bé, bon vespre a tots. Nosaltres, per coherència, seguirem en la mateixa dinàmica de votació que hem dut a totes les modificacions de crèdits. Per repetir-me, a risc de repetir-me, agrair-li que m'ho tinguin la diferència de presentar-me per separat, allò que són inversions, del que considerem que és més despesa corrent, i per tant, evidentment, no hem dit mai que no, i ara no ho farem a tot el que siguin inversions, inversions que ja s'han fet, són qüestions més puntuals respecte d'aquestes inversions, però no acceptarem el que és l'apartat B de despesa corrent. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyor Acosta. Res a dir? Bé, passaríem a votar. Primer, fem votació separada dels dos apartats. Primer apartat, aprovar inicialment l'apartat A de l'expedient de modificació de crèdit número 8/2026 del vigent pressupost per suplement de crèdit finançat en càrrec i baixes per anul·lació i en càrrec i romanent líquid de tesoreria d'acord amb el següent detall. Reforma de la República Argentina 20.000 euros, dotació del servei de nou CEIP 8.000 i remodelació dels vestuaris d'esquí de futbol de Fodanit 22.000 euros. Total 50.000 i romanent de tesoreria per despeses generals 50.000. Exposar aquest acord al públic previ anunci del butlletí oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamació davant el ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions, en cas contrari el ple disposarà un termini d'un mes per resoldre-les. Tercer, una vegada definitivament aprovat l'acord serà publicat, resumit per capítols en el butlletí oficial de les Illes Balears. Així mateix s'han remetat còpia a l'administració de l'Estat i la comunitat autònoma. Vots a favor? 8 vots del Partit Popular, 2 del PI, 4 del Bloc i 1 de vots. Vots en contra, cap, abstencions, 2 del PSOE. Segon apartat. Aprovar inicialment l'apartat B de l'expedient de modificació de crèdit número 8/2026 del vigent pressupost per suplement de crèdit finançant en càrrec i baixes per anul·lació i en càrrec i romanent líquid de tresoreria d'acord amb el següent detall. Manteniment de vies públiques 50.000 euros. Festes populars de Sorta 5.000 euros. Altres subministraments festes lloguerets 15.000 euros. Despeses promoció turística 8.000 euros. Millora de serveis d'informació turística 15.000 euros. Total 93.000 euros. Surten des de romanent líquid de tresoreria. Segon, exposar aquest acord al públic previ anunci en el butlletí oficial de les Illes Balears per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-la i presentar reclamació davant el ple. L'acord es considerarà definitivament aprovat si durant l'esmentat termini no s'haguessin presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà un termini d'un mes per resoldre-les. Tercer, una vegada definitivament aprovat l'acord serà publicat, resumit per capítol en el butlletí oficial de les Illes Balears. Així mateix s'han remetat còpia a l'administració de l'Estat i de la comunitat autònoma. Vots a favor? 8 del Partit Popular, 2 del PI, 1 de vots. Vots en contra, 2 del Bloc, 4 del Bloc. Vots en contra, 4 del Bloc, 4 del Bloc. Abstenció, 2 del PSOE. Punt quart de l'ordre del dia. Aprovació dels plets que han de regir la reforma parcial del pavelló poliesportiu Guillem Timoner i aprovació dels plets que han de regir la concessió del servei. Té la paraula el senyor Penya. Senyora Bellesa, sí, bones tardes. Avui donem aprovació definitiva el nou estudi de viabilitat, després d'haver passat el període d'exposició pública i no ha hagut cap al·legació. Com bé tots sabem, l'anterior licitació va quedar deserta, no hi va haver cap empresa que se presentàs i ens vam obligats, com a responsabilitat, a actualitzar l'estudi econòmic i tornar a treure un plec nous. S'ha fet aquesta feina i l'estudi econòmic, la diferència més significativa és que allargam
allargam un poc més el període, 15 anys, antes era 10, per poder amortitzar un poc millor la inversió que ens ha de fer el concessionari, i l'aportació anual de l'Ajuntament puja a 642.000 euros anuals. I això és un poc el més significatiu dels plets. Gràcies. Intervenció senyora Vidal, intervenció senyora González, intervenció senyor Rosselló. Per tant, passaríem, en primer punt, a aprovar definitivament l'estudi de viabilitat econòmica i financera de la concessió del servei per la gestió i explotació del pavelló Guillem Timoner, atès que no s'hi ha presentat al·legació durant el tràmit d'informació pública. Segon, aprovar el plet de clàusules administratives particulars, el plet de prescripció tècnica i del quadre de característiques que han de regir la licitació del contracte de concessió del servei per la gestió i explotació del pavelló poliesportiu Guillem Timoner mitjançant procediment obert, licitació electrònica i regulació harmonitzada de conformitat a la normativa de contractació del sector públic. Tercer, ampliar fins al 2041 el nombre d'anualitats previst a l'article 174.3 del text reforç de la llei reguladora de les agendes locals relatives a la despesa plurianual. Quart, autoritzar la despesa plurianual en caràcter provisional i condicionat a l'existència de crèdit adequat i suficient en el pressupost de l'Ajuntament corresponent a l'exercici immediat següent en aquell en què es tramiti l'expedient de conformitat al següent. I surt el detallar, no vos ho llegeix. Quart, seguir la tramitació reglamentària de l'expedient. Vots a favor, 8 vots a favor del Partit Popular, 2 del PIB, vots en contra, cap, abstencions, 7, 4 del Bloc, 2 del PSOE i 1 de vots. Punt 5è de l'ordre del dia. Felicitació pública a l'oficial de la policia local CPA 210043. Aquí del que se tracta és perquè va ser l'oficial encarregat de coordinar tot el servei de la recerca d'aquell nen. Després demà, Junta de Govern local, farem arribar una felicitació nostra en els altres 3 policies, però aquí en concret és la coordinació de tot el que va suposar la recerca, que van ser moments bastant complicats. Intervencions, senyora Vidal. Intervencions, senyora González. Intervencions, senyor Rosselló. Digui. No, ja simplement avançar que hi votarem a favor, jo ho faltaria, i també des d'aquí fer extensiva la felicitació a la resta del cos de la policia local i de tots els ciutadans i particulars que van col·laborar en la recerca d'aquesta lot que s'havia perdut. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Sí, crec que hem d'instrumentar una manera, probablement dins la festa de la policia de 18 de desembre, no sé, a través d'una associació de veïns o qualque cosa, perquè el més important van ser les 200 i pico persones que en un segon se varen posar a la placeta de Sant Jaume cercant aquesta criatura. Per tant, el lloc adequat probablement seria dins la festa de la policia de poder transmetre l'agraïment a la participació ciutadana dels ciutadans, d'acord? Però és cert que també hi havia els bombers, però la persona que va dur davant, la coordinació, que se va posar vostres aquí, vostres allà, a distribuir, va ser aquest oficial. Per tant, proposar a l'Institut de Seguretat Pública de les Illes Balears iniciar l'expedient per la concessió d'una felicitació pública a la gent que a continuació es relaciona. CPA 210043, oficial Esquela Bàsica i Joan Antoni Sánchez Galea, segon remetre el present acord juntament amb la documentació pertinent a l'òrgan competent. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Punt 6è de l'ordre del dia. Moció del grup Bloc per Felanitx contra els operatius policials dissenyats per a criminalitzar la lluita contra la massificació turística. Té la paraula el senyor Rosselló. Bé, jo per començar me limitaré a llegir un poc l'exposició de motius d'aquesta moció i dels acords que proposam, i després suposo que ja tindrem temps de tenir un poc de debat. Diu així, el passat 15 de juliol, en un operatiu sense precedents, la Guàrdia Civil va detenir 2 activistes de Santa Maria del Camí, a qui acusaren de ser algunes de les autores de diverses pintades en immobiliària de la mateixa localitat, en contra de la massificació turística i l'especulació immobiliària a finals del mes de maig. Una actuació policial que no pot ser qualificada d'altra manera que de desproporcionada. Les acusades foren conduïdes engrillonades i que era descoberta per la rampa dels jutjats de Vilamanya de Palma en un acte descarat d'humiliació pública i en un intent evident de criminalització de la lluita contra la massificació turística que pateix el nostre país i una de les derivades més greus de les quals és l'especulació amb un dret bàsic com el d'habitatge.
Més enllà del que pugui determinar la justícia sobre la responsabilitat i les conseqüències de les pintades, l'acusació recollida en els informes policials de pertinença a organització criminal és ridícula, és desproporcionada i mancada de qualsevol base legal que l'empari. La societat mallorquina no pot permetre que s'encausi i es judicialitzi el dret legítim de reunió, organització i protesta. Aquesta acusació no és res més que una baula de l'intent descarat de criminalitzar la lluita contra els efectes de la massificació turística i una prova més que els engranatges de l'Estat estan i han estat sempre al servei dels poderosos, la patronal i els especuladors, i en contra dels interessos de les classes treballadores. Com a conseqüència d'aquest assenyalament públic perpetrat per les forces policials dels seus responsables polítics, dia 20 de juliol van aparèixer pintades en simbologia nazi i de caire antisemita en alguns habitatges vinculats a les famílies de les acusades, cosa que resulta intolerable en qualsevol societat lliure i democràtica. Així mateix, dia 26 de juliol va tenir lloc als carrers de Palma una manifestació històrica on més de 70.000 persones, segons els convocants, sortiren a protestar contra la turistificació i les seves conseqüències, entre d'altres la impossibilitat dels mallorquins d'accedir a un habitatge digne, la saturació dels serveis públics i la destrucció continuada i planificada del nostre territori, els nostres recursos naturals i la nostra identitat. Una manifestació multitudinària i sobretot pacífica que va ser rebentada per un operatiu i una intervenció policial dissenyada exclusivament per criminalitzar una protesta legítima. Sense cap altra motivació que generar problemes i alterar l'ordre, la Policia Nacional va impedir l'accés dels manifestants a les voltes, on s'havia llegit el manifest d'una manifestació autoritzada i amb un recorregut perfectament conegut per les forces policials. Es van produir càrregues contra manifestants pacífics, amb el resultat de més de 5 ferits, manifestants i periodistes, 2 dels quals van haver de ser traslladats a l'hospital. Per si això no fos poc, la mateixa policia va impedir l'accés d'ambulàncies per atendre els ferits. Queda clar que hi ha un intent sistemàtic i premeditat de provocar aldarulls i vendre imatges de violència amb la finalitat de criminalitzar els moviments socials i polítics que surten al carrer i prou el turisme massiu i les seves conseqüències. La Policia Nacional, la Guàrdia Civil i els seus comandaments tècnics i polítics han abandonat la neutralitat política que es pressuposa qualsevol policia democràtica i han jugat un paper actiu volent desestabilitzar i criminalitzar una protesta legítima, pacífica i que, com s'ha demostrat, més necessària que mai. Per això, demanam que el ple de l'Ajuntament de Felanitx rebutgi la desproporció de l'operatiu policial contra els activistes de Santa Maria del Camí, que rebutgi i condemni l'operatiu policial i les càrregues contra manifestants pacífics de la manifestació de dia 26 de juliol, que rebutgi i condemni la utilització dels cossos de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional en manifestes finalitats polítiques, que rebutgi i condemni les pintades nazis i antisemites, valgui la redundància, contra habitatges vinculats a les famílies de les acusades per les pintades de Santa Maria, que rebutgi l'acusació de pertinença a organització criminal efectuada contra les detingudes de Santa Maria, que reafirmi el seu compromís en la defensa dels drets inalienables de reunió, organització i manifestació, exigir la dimissió del delegat del govern de les Illes Balears, Alfonso Rodríguez, com a responsable polític de les actuacions policials contra activistes de Santa Maria i de l'operatiu de la manifestació de dia 26 de juliol, i exigir la destitució immediata del cap de la comandància de la Guàrdia Civil de les Illes Balears, Alejandro Hernández Mosquera, com a responsable de l'operatiu policial contra els activistes de Santa Maria i la destitució immediata del cap de la Policia Nacional de les Illes Balears, José Antonio Puebla, com a responsable de l'operatiu policial de la manifestació de dia 26 de juliol. Això és la moció. Sabem que alguns partits ens faran propostes per esmenar alguns dels continguts. M'estim més que els presentin ells i després ja suposo que tindrem temps de debatre. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyora Vidal. Gràcies, señor Soler. Bé, yo hoy la intervención se la haré en castellano. ¿Qué vos parece? Porque creo que es suficientemente importante que nos entienda todo el mundo después de haber presentado una moción como la que nos presentáis hoy ustedes aquí. Ustedes nos traen una moción donde durante 3 páginas han condenado a la policía y a la Guardia Civil y no han sido capaces de escribir una sola línea para condenar a quienes lanzaban objetos. No hace falta que nos lo expliquen de qué lado están. Ustedes han escrito una moción donde claramente han dejado su postura. Pero es que esta moción es sorprendente. No solo por su contenido. Desgraciadamente, como le he dicho muchas veces, sabemos de qué lado se ponen cuando los radicales se enfrentan a la policía. Nos presentan hoy 3 páginas intentando construir un relato de represión policial,
de criminalización a la Policía Nacional y a la Guardia Civil y los acusan y acusan a sus mandos de actuar con finalidades políticas y para remandarlo piden sus destituciones. No sé si ha visto los periódicos últimamente donde se demuestra mediante imágenes que estos manifestantes pacíficos que ustedes hacen referencia atacaron a la policía con piedras, con botellas, con palos. ¿Y ustedes ahora qué? Porque realmente ustedes en ningún momento en esta moción hacen mención ni condenan cualquier tipo de actuación que haya tenido estos manifestantes pacíficos, según ustedes. Ustedes para los policías, para los guardias civiles tienen condenas, piden dimisiones. Ahora sí, siempre hay una excusa para los radicales. Ustedes lo tienen muy fácil. Ustedes tienen una doble vara de medir muy clara y en esta moción ha quedado constancia otra vez. Porque una manifestación, como ustedes han dicho, pacífica, es absolutamente legítima. Y todo el mundo tiene derecho a manifestarse. Pero alguien cuando coge una piedra, coge un palo o coge una botella y arremete o lo utiliza en contra de un agente, deja de protestar pacíficamente. En esto creo que estaremos de acuerdo. Y esto precisamente es lo que ustedes en esta moción no hacen referencia en ningún momento. Ustedes han creado un relato, como siempre, a su conveniencia, donde sí que utilizan finalidades políticas para llevarse a su terreno un contenido que no es cierto. ¿Vale? Vosotros habéis utilizado unos altos cargos para alimentar esta moción pidiendo sus dimisiones cuando claramente lo único que hacían esos agentes es cumplir con su deber. ¿Vale? Entre quienes señalan la Guardia Civil y quienes se juegan la vida defendiendo la ley, ya le digo yo que Vox siempre estará con la Guardia Civil. Siempre. Y ustedes, ya por último en esta intervención, manifestarse, como ustedes han dicho, es un derecho que tiene todo el mundo, pero lanzar objetos a la policía no lo es. Y el problema es mucho más sencillo, porque ustedes yo creo que no tienen un problema con lo que son los cuerpos de seguridad. Yo creo que el problema lo tienen con el uniforme. Porque siempre tienen algo que decir y siempre tienen algo que atacar a los agentes. Vengan de un lado o vengan del otro. Y cuando la ley está por delante, Vox siempre defenderá la ley. Y ustedes en esta moción no lo han hecho. Se han posicionado de un bando y han criminalizado a unos agentes que lo único que hacían era cumplir con su deber. Por eso nosotros está claro que le votaremos rotundamente en contra de esta moción. Gracias. Gràcies, senyora Vidal. Senyora González. Sí, gràcies, senyor Baldasar. Bé, jo ja que la portaveu de Vox ha manifestat que faria la seva explicació en castellà, jo la faré en català o en mallorquí, perquè crec que com que a dia d'avui encara és llengua vehicular d'aquest Ajuntament, tothom mos entendrà. Bé, per part nostra, en primer lloc, abans de res, els voldríem demanar que si fos possible fer la votació separada dels punts de la moció, llevat que n'hi ha punts en què nosaltres tenim un punt de vista totalment a favor de lo que se demana i d'altres que evidentment estem en contra. Dit això, els socialistes compartim amb tots vosaltres aquest malestar que ha duit a molts de ciutadans i ciutadanes a mobilitzar-se contra la massificació turística. De fet, nosaltres també hi vam ser presents en aquesta manifestació. Defensam el dret a la protesta pacífica i, a més, exigint que qualsevol possible actuació policial desproporcionada sigui analitzada amb rigor i sigui resolta. El que passa és que nosaltres no podem donar suport a una moció que acusa sense proves tant a la Policia Nacional com a la Guàrdia Civil i també en els seus comandaments de provocar, segons diuen, deliberadament incidents i d'actuar en el servei d'interessos polítics. Entre altres coses perquè, democràticament parlant, seria algo molt greu. Som un partit de govern i d'estat i defensant les reivindicacions socials, però també la legalitat, les institucions democràtiques i la feina dels servidors públics. Per tant, condenarem
les pintades nazis i antisemites i defensarem sempre el dret de reunió i de manifestació, però no participarem en una deslegitimació general de les forces i cossos de seguretat ni exigirem cessaments sense responsabilitats concretes i acreditades. Res més. Gràcies. Gràcies, senyora González. Senyora Mesquida. Gràcies, senyora Bel·lesa. Des de Coalició per Mallorca Piflanich compartim una part important del fons d'aquesta moció. Compartim la preocupació per la massificació turística i defensam sense cap dubte el dret de la ciutadania a reunir-se, organitzar-se i a manifestar-se pacíficament. Per aquesta moció també xerra d'actuacions policials, d'intencionalitats, de responsabilitats polítiques i de responsabilitats personals de determinats comandaments i aquí creiem que han de ser especialment rigorosos. Per això també voldríem, a més de proposar unes modificacions a qualque acord, voldríem fer també la votació per separada. Podem assumir, tal com estan redactats, i votarem a favor, el primer punt, perquè considerant que l'actuació a les detingudes de Santa Maria va ser desproporcionada. Una cosa és investigar uns presumptes fets delictius i una altra és oblidar que qualsevol actuació policial ha de respectar la dignitat, la presumpció d'innocència i la proporcionalitat. També votarem a favor el punt quart, de condemna absoluta de les pintades nazis i antisemites. I el punt cinquè, que m'havia preparat aquí, és això que ha dit. Aquí crec que en el punt cinquè també hi votarem a favor, però crec que convé diferenciar clarament una cosa de l'altra. La investigació judicial sobre els possibles danys continua oberta i correspondrà al jutjat determinar les responsabilitats que pertoquin. Per a l'acusació de pertinença a grup criminal va formar part de l'atestat de la Guàrdia Civil i posteriorment el jutjat d'instrucció va acordar investigar aquestes persones únicament per un presumpte delicte de danys, deixant fora, ara per ara, aquella hipòtesi. O sigui que va ser la policia, la Guàrdia Civil, qui va considerar a dues nines, a dues joves, com a terroristes, com a persones que pertanyen a una agrupació criminal. El punt 5è també que reafirma la defensa dels drets de reunió, organització i manifestació, també la votarem a favor. I també votarem igualment a favor el punt 7è, perquè entenem que davant uns fets d'aquesta gravetat també existeix una responsabilitat política i que correspon al delegat del govern assumir-la. Allà on tenim discrepàncies és en els punts 2, 3, 8 i 9. I abans de, com he dit, abans de fixar definitivament el nostre vot, voldríem proposar al bloc unes modificacions que ens permetrien votar-les favorablement. En el punt segon, que no tenim cap problema a condenar qualsevol actuació policial desproporcionada contra manifestants pacífics, però la informació que avui coneixem no compartim una condena global de tot l'operatiu policial i el text actual condena l'operatiu en el seu conjunt. Per això proposam que digui el ple de l'Ajuntament de Felanitx rebutja i condena qualsevol ús desproporcionat de la força produït durant la manifestació del dia 26 de juliol contra manifestants pacífics i professionals dels mitjans de comunicació i reclama l'esclariment dels fets i la depuració de les responsabilitats que, si escau, se'n derivin. Amb aquesta redacció hi votaríem a favor, si no ens hauríem d'abstendre. Respecte al tercer punt, la moció afirma que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional varen ser utilitzades en manifestes finalitats polítiques. Podem qüestionar actuacions, exigir explicacions i reclamar responsabilitats, però no creiem que tinguem elements suficients per donar per acreditada una intencionalitat política concreta. Per això proposam
aquesta altra redacció. El ple de l'Ajuntament de Felanitx reafirma que les forces i cossos de seguretat han d'actuar en plena neutralitat política i rebutja qualsevol instrumentalització política d'aquests cossos. Finalment, respecte als punts 8è i 9è, compartim que si hi hagués responsabilitats dels comandaments policials s'han d'assumir, però aquests acords exigeixen directament la destitució de 2 comandaments concrets, donant per acreditada la seva responsabilitat personal. Nosaltres no estem d'acord fins que no s'hagi fet aquesta investigació. Per tant, proposam substituir aquests 2 acords per un, que seria que el ple de l'Ajuntament de Felanitx insta els organismes competents a investigar les actuacions policials objecte d'aquesta moció i, si s'acrediten responsabilitat dels comandaments responsables dels operatius, adoptar les mesures disciplinàries, administratives o de cessament que correspongui. I acab. Crec que davant uns fets com aquests han de fugir de les posicions de blanc o negre, de policia sí o policia no. No han de triar entre defensar els manifestants o defensar la policia, han de defensar els drets i han d'exigir responsabilitats a qui els vulneri. Si una persona agredeix un agent, que respongui pels seus actes. Però si un agent utilitza la força de manera injustificada o desproporcionada, que també respongui pels seus. I si darrere una actuació hi ha decisions polítiques o de comandament que generen responsabilitats, que s'investiguin i que aquestes responsabilitats s'assumeixin. No es tracta de posar tothom al mateix nivell, es tracta d'exigir a cadascú la responsabilitat que li correspon, aplicant el mateix principi a tothom, respecte a la llei, a la proporcionalitat i a la responsabilitat pels propis actes. Per això demanen al bloc que valori aquestes modificacions que hem plantejat i, si són acceptades, donarem el suport a tots els acords. Gràcies. Gràcies, senyora Mesquida. Senyor Palmer. Bon vespre a tots. Nosaltres, la nostra postura també, aventura és un poc molt parescuda del que és la senyora Mesquida. Aquí avui debatem una moció que parla de criminalització i de desproporció i d'una suposada actuació policial injusta. Abans de fer aquestes afirmacions tan contundents hem de ser molt rigorosos, perquè una cosa és defensar el dret de qualsevol ciutadà a manifestar-se, a protestar i expressar el seu desacord en les polítiques turístiques. I una altra cosa molt diferent és afirmar que una actuació policial és desproporcionada, injusta, quan darrerament van sorgint imatges reforçant que la policia el que fa era un acte de defensa. Són acusacions molt greus i no les poden donar per bones sense proves. Les forces i cossos de seguretat tenen una funció molt clara: garantir la seguretat de tots, protegir els drets de tots els ciutadans i preservar l'ordre públic. I això també significa actuar quan consideren que una situació pot generar problemes de seguretat i d'alteració de l'ordre. No podem pretendre que la policia només sigui necessària quan es protegeix a nosaltres o quan actuen d'acord amb les nostres idees. També han de protegir els que no comparteixen les mateixes idees. Per això no compartim que es presenti l'actuació policial com una operació destinada deliberadament a criminalitzar la lluita contra la massificació turística. No crec que sigui correcte posar en dubte la professionalitat dels agents que varen intervenir, sempre aquí davant ordres de delegació del govern, que és qui autoritza les manifestacions. Hi havia unes ordres donades, que hi havia un punt que no se podia accedir tanta gent i aquí és on hi va haver un poc el problema. La massificació turística és un problema, sí, la massificació turística és un problema, ho sabem tots. Tenim problemes d'accés a l'habitatge, de saturació de serveis, de mobilitat, pressió sobre els recursos naturals i sobre el territori. Però una cosa és reconèixer aquesta realitat i una altra és justificar qualsevol actuació en nom d'aquesta reivindicació. No val atacar amb pintades empreses privades o mobiliari públic. Mallorca és una destinació turística. El turisme forma part de la nostra economia i de la nostra societat. Pràcticament tots tenim o vivim o toquem alguna cosa
que ve directe o indirectament del turisme. Això no significa que haguem d'acceptar qualsevol model turístic i que no podem exigir límits i regulacions. Sobre els fets concrets, la moció utilitza expressions com a operatiu dissenyat exclusivament per criminalitzar, intent sistemàtic i predeterminar abandonament de la neutralitat política. Són afirmacions molt greus. Si hi ha proves d'una actuació il·legal o desproporcionada que es presentin davant els òrgans corresponents i que es depurin responsabilitat. Nosaltres defensam el dret a protestar, però també defensam el dret de seguretat. Defensam el dret de reivindicar, però també defensam el compliment de la llei. I defensant que la policia pugui actuar quan sigui necessari per garantir la convivència. La massificació turística és un problema i l'hem d'afrontar, però no ho solucionarem enfrontant ciutadans contra policia ni policies contra manifestants. Nosaltres demanaríem una votació separada també i ens estendríem bastant de punts els 4 que de l'Ajuntament rebutja la condemna de pintar nazis aquest per suposat a favor i la resta ja aniríem votant. Gràcies. Gràcies, senyor Palmer. Senyor Rosselló, té la paraula. Sí, bé, intentaré anar per ordre. Senyora Vidal, jo no sé si vostè xerra en castellà perquè m'ho entengui tothom o perquè vostè aquí ja ve fer el míting aquest que surt retallable per les xarxes socials. Faci el que trobi. Jo si podia li contestaria en anglès si m'hauria d'entendre més gent. Anem per parts. Jo puc arribar a entendre que per vostès és igual si hi ha una imatge de qualcú que tira una pedra, si qualcú tira una botella. Vostè vendrà aquí a defensar la Policia Nacional o la Guàrdia Civil, faci el que faci, independentment del que faci. És igual, hauria de fer molt grossa perquè vostè hi posés un però. Jo voldria saber si les imatges que hem vist de gent de la Policia Nacional, de la manifestació del 26, obrint el cap a periodistes que anaven equipats en càmeres, vostè això en quin protocol d'actuacions policials creu que està recomanat? Perquè jo, de la poc que sé de protocols, per exemple, de policial, diria que en principi no se poden pegar porrades per davall, per lo que és de cintura per amunt. Per tant, com és que compareixen 20 persones en el cap obert? Són nosaltres que tenim ganes de criminalitzar la policia i la Guàrdia Civil o vostès que no els posaran mai una coma ni un parar a el que fan mentre peguin en els rojos, en els verds, en els independentistes i tota aquesta gent, perquè no se'n van mai a pegar porrades a la feixina quan vostès els convoquen a tota aquella colla de falangistes i neonazis que han tascat el sol. No hi van mai allà a pegar cop de porra. Que no? Se'n van vostès tot contents que seva. Sempre són els mateixos que reben. Per tant, a vostè ja li va bé. Jo entenc que per vostès veure aquestes imatges que sempre reben els mateixos deu ser pràcticament com pornografia per vostès. No tenen res més... Senyora Vidal, estic d'acord, som a sessió plenària, però també li diu una cosa. Ja després d'arribar a segon quin debats, que sovint darrerament en aquesta plenària duim a terme aquests debats, que no sé si és això el que ens demana la ciutadania fa la nit, ja estic a un punt que pens que no sempre ho fan qui vol ni qui pot, d'acord? I per tant, senyora Vidal, hem de saber... hem de fer més gros el debat que acabi d'intervenir el senyor Rosselló i després vostè li contestarà. Ja està, ja no insistiré més, no ens entendrem, vostè ens tracta de delinqüents pràcticament, ens diu que hem posat una moció de 3 pàgines criminalitzant, com si li digués la greu de llegir les 3 pàgines. Passant al Partit Socialista, sí, així com han plantejat altres portaveus també, acceptant la votació per separat. Jo intueix que la senyora González en quins punts no estan d'acord. I jo crec que aquí vostès tenien una oportunitat amb aquesta moció que m'imagino que deixaran perdre per el que veig, de crec que passar per davant el que és el discurs o la coherència en les seves accions, amb assistir a la manifestació mateixa, passar per davant això que no, en certa manera,
poc de corporativisme, un poc de fidelitat a unes sigles per no demanar responsabilitats polítiques a un membre del seu partit. I jo entenc que en qualsevol altra situació el delegat de govern et s'afigura que tots m'ho haguessin mirat de cara, si m'ho hagués passat independentment del partit que fos. Perquè qui té la responsabilitat política sobre els casos, sobre la Policia Nacional i la Guàrdia Civil és el delegat de govern. I en qualsevol altra situació jo crec que avui estarien aquí demanant, com nosaltres, la responsabilitat política que li pertoca. Per tant, jo entenc que vostès avui deixen passar una oportunitat de que la coherència amb el discurs vagi per davant la fidelitat a unes sigles. Respecte de les propostes que m'ha fet la senyora Mesquida del PI de les esmenes, de les 3 esmenes que ens proposa, li acceptam la modificació del punt 2, la redacció, ja la tornaré a llegir, quedaria així: per l'Ajuntament de Felanitx rebutja i condemna qualsevol ús desproporcionat de la força produït durant la manifestació de dia 26 contra manifestants pacífics i professionals d'un mitjà de comunicació i reclama l'esclariment dels fets i la depuració de les responsabilitats que si s'escau se'n deriva. Acceptam l'esmena en el punt 3, que la redacció quedaria així: per l'Ajuntament de Felanitx reafirma que les forces i cossos de seguretat han d'actuar amb plena neutralitat política i rebutja qualsevol instrumentalització política d'aquests cossos, però no li comprarem l'esmena en els punts 8 i 9, que vostè diguessin que us fusiona i de qualque manera vol que s'investiguin i se depurin responsabilitats si fos el cas. Jo no és que no estigui d'acord o que no estiguem d'acord en el redactat que vostè ens proposa, però crec que és un poc el mateix que la responsabilitat política que exigim en el delegat de govern. El delegat de govern no és qui dissenya els operatius policials, però així tot té la responsabilitat sobre aquestes coses. I quan passen fets tan greus com els que van passar dia 26 o els que van passar dia 15 de juliol en la detenció de l'activista de Santa Maria, crec que s'han d'assumir responsabilitats polítiques. I qui ha d'assumir la responsabilitat política o la responsabilitat, diguéssim, no tècnica, perquè al final és un càrrec que s'apunta políticament, de l'operatiu policial contra l'altre de Santa Maria és el cap de la Guàrdia Civil, encara que no fos ell qui dissenyava aquell operatiu, i el mateix en el cap de la Policia Nacional per la manifestació de dia 26. Al final, les persones que tenen la responsabilitat política són les que han d'assumir les responsabilitats per allò que fan els seus subordinats. I, per tant, entenem que la redacció dels punts quedaria com aquesta, així com està, no acceptant l'esmena que m'ha fet vostès. Respecte al que deia el senyor Palmer, li accepto la votació per separat, com he dit abans. Podríem allargar el debat xerrant sobre la massificació turística, que s'ha fet, que s'ha deixat de fer. No és el bessó d'aquesta moció, crec que anàvem a dos fets molt concrets, per tant no allargaré la meva intervenció parlant d'això. Celebro, en qualque manera, que vostès puguin veure que hi ha actuacions desproporcionades i ja ho veurem, això que com votin, i res més per ara. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Té la paraula la senyora Vidal. Gràcies, senyora Soler. Jo crec que en aquesta plenària se pot obrir un debat o no obrir un debat i que es vergui que cada partit polític digui el que hagi de dir, però des primer moment que un partit polític amb un portaveu té la poca vergonya de seure-se aquí i dir que els felanitxers que han votat a vots i que molts d'ells han acudit a qualque acte, a la feixina, sense manifestar-se, una diada, una paella, diguin que són neonazis, falangistes, que han anat a la feixina a cantar el cara al sol i que veure com peien trastades i castanyes a una altra persona és com veure pornografia. Vostè és la vergonya personificada. Vostè avui ha vengut aquí a presentar-nos una moció i jo com a regidora d'un partit polític estic en el meu dret de dir-li el que a mi me doni la realíssima i santa llana.
I jo no li he faltat el respecte a vostè, ni he dit si m'ha de xerrar en anglès perquè m'ho entenguin, ni posa en dubte les meves facultats de si he sabut llegir 3 pàgines o no. Però vostè té una molt mala costum. I és que darrerament les seves intervencions, molt còmiques, però és que a jo no me fan gent de gràcia, hi ha molta gent en poig. Pues a lo millor s'haurien de centrar en la representació dels que l'han votat i no només en els que vostè considera que ha de representar. Vostè mos ha dit de les pintades. Efectivament, s'han de condemnar les pintades que s'han fet en aquestes vivendes, en aquestes cases particulars, pintades nazis, és que s'ha de condenar. Però és que també s'han de condenar les pintades que varen fer aquestes activistes de Santa Maria a propietat privades. S'han de condenar totes. Nosaltres les condenem totes, no només unes, com vostè fan referència en aquesta moció. Però vostè sempre s'han de fer referència a una banda i no a l'altra. Si un agent comet una agressió o incompleix la llei, aquesta gent ha de ser condemnat. Però vostè en aquesta moció, com han dit altres partits, està generalitzant damunt tots els operatius, tots els agents, tots els policies. I si hi ha una persona que ha comès una il·legalitat, ha comès una agressió, aquesta persona ha de ser investigada i ha de ser condenada ella. I vostès xerren en general, perquè ja aprofiten aquesta moció per generalitzar per tots els cossos de seguretat que tenim aquí. Jo crec que aquestes mocions sempre hi haurà un punt de vista polític diferent d'una a l'altra. Però jo en cap moment, senyor Rosselló, he vengut aquí a xerrar ni de pornografia ni fer aquestes faltes d'educació que té vostè. Que jo li digui una cosa, si vostè considera que això és fer polític i vostè creu que guanyarà 2 vots d'aquesta manera, fer aquí el que trobi jo, per fer la nitxers que mos vegin i mos miren que vostè xerra d'aquesta manera als plenaris, és vergonyós. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyora González? No? Senyora Mesquida? Senyor Montserrat? Sí, gràcies a tots. Molt bones tardes a tots, molt bon vespre, en els que mos enteneu i podeu seguir així com xerram. I en els que no, fan uns cursos fantàstics. Donar-vos les gràcies per acceptar les modificacions dels 2 punts. Insistir en el punt 8 i 9, crec que és forçar l'escala de responsabilitat. És un fet que no s'havia d'haver produït, però sense haver tenir clar que hi va haver un ordre directe d'aquells 2 senyors en què intervenguessin. A nosaltres ens costa molt fer un atac personal contra, com bé vostè ha dit, els 2 càrrecs de responsabilitat més alta. En responsabilitat tens un problema, i és que moltes vegades quan tu creus o quan tu voldries poder donar la instrucció de no ho fegueu, el desastre ja està fet. Per tant, nosaltres insistim en que no podem votar aquells 2 punts a favor, vos votarem els altres punts, i aprofitaré per demanar disculpes als 70.000 manifestants que se van anar a manifestar amb un propòsit clar, tranquil, i perquè és difícil el mes de juliol moure gent en un menjar a baixa. Els demano disculpes perquè al final acabem centrats en el que s'endú la importància, que és el circo. I el circo és això que no havia d'haver passat. El bessó és que hi ha 70.000 persones emprenyades perquè estem estrets, perquè estem mal sofrits, perquè no hi cabem, perquè no podem arribar a Palma, per moltes altres coses. I mos estem desviant. Per tant, moltes gràcies. Gràcies, senyor Montserrat. Senyor Palomer? Sí, gràcies, senyora Blesa. Bé, la moció és criminalitzar una actuació, no? Jo només vull dir una coseta. Hi va haver un manifest aquí a la nit, n'hi va haver una solla, han estat totalment pacífiques, no hi ha hagut res. El moment que les coses se fan bé i això, crec que el dret a manifestar-se i expressar les idees hi són per tots.
Gràcies, senyor Palmer. Senyor Rosselló, darrera intervenció. Sí, per començar per lo darrer que ha dit el senyor Palmer, evidentment, la concentració que se va fer aquí se va desenvolupar amb total normalitat, la concentració que se va fer per mi ahir a Solla també se va fer amb total normalitat, no és que sigui un... Hi devia haver policia, segur, m'imagino que n'hi havia, segur. Per tant, no és una cosa generalitzada, nosaltres aquí és una actuació concreta, dues actuacions concretes. Vostè diu un operatiu, no intentant generalitzar en la feina que hagi fet la Guàrdia Civil o la Policia Nacional, diguéssim, no anem a qüestionar qui està darrere de la línia de la jerarquia policial. No, aquí venim a demanar responsabilitats en qui són, aquí nosaltres entenem que són responsables polítics i policials de dos operatius en concret. Sabem la feina que fa la policia local a Felanitx, per exemple, sabem la feina que fa la Guàrdia Civil, ja que sé, per no anar molt en fora, a les costes, quan arriben immigrants o quan hi ha problemes que hi haurà en la clitja. Ho sabem, no venim a criminalitzar ningú. El que no podem fer que faci caricatura, que fa pintura la senyora Vidal d'aquesta moció i debatre contra això. Són dos operatius o dos fets en concret molt particulars. I demanar responsabilitats, no tampoc jo l'hi no criminalitzar els agents, intentant demanar responsabilitats en els que són els caps o responsables d'aquest operatiu. Dit això, i ja per acabar, la senyora Vidal, no, és culpa meva que vostès se'n vagin a fer paelles a la feixina. I amb aquí s'ajuntin vostès, si ho saben tots, aquí volen enganar, saps? Tot quan fem un acte de bloc, per el que sigui, ningú acaba cantant el canal sol. Quan vostès s'ajunten, passen aquestes coses, no? Que és pintura és casualitat, pintura és que jo què sé, em ven qualcun d'infiltrat. No és vergonya, tot el que digui, ja hem de representar, guanyarà 4 vots, no crec que vostès ja competen per mateix en això electoral, crec que no ens farem mal amb això. Ja intentaré representar, quan ja trobi més convenient, a les persones que me van votar el bloc per Felanitx, que després me van votar exclusivament. I ho faré de la millor manera. I si vostès que diuen, s'intenta ser còmic, jo sempre treballo que si se pot riure, s'ha de riure, encara que sigui un tema un poc delicat. A vostè no li fa gràcia? Tampoc era la intenció, ni esperava que arribava de seva. Per la resta, és que també no m'ho entendrem amb vostè. Jo m'imagino, m'agradaria com a mínim, que així com els altres han demanat votació separada per ja qualque punt, vostè que me digui, si vostè no condemnen, només pensen en una part, xerrant de les pintades, però vostè aquí té l'oportunitat de votar en contra d'unes pintades amb esvàstiques i en Creu de David, té l'oportunitat per fer-ho. Nosaltres li brindem així, la fata de plata. Ho faci, si tanmateix votarem punt per punt. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Abans de passar a votació d'aquesta moció, jo sí que algú he de demanar disculpes és a la ciutadania de Felanitx, perquè no crec que ni sigui el lloc ni el moment de les paraules i els fets que s'han dit dins d'aquesta plenària. Efectivament, tots som aquí perquè mos voten. Ni per ser rossos, ni per ser homes, ni per ser dones, ni per ser més intel·ligent, ni per no ser-ho. Perquè mos voten. I si vostès creuen que amb el que s'han dit aquí dins aquesta plenària poden aconseguir més vots, endavant. La meva opinió molt personal, senyor Rosselló, és que crec que s'equivoca. Si vostè mira el resultat d'altres... Tot el que fem per guanyar 4 vots, sinó per tenir la consciència tranquil·la. No, el darrer que ha dit. Si vostè mira el resultat de comunitats autònomes que hi ha hagut eleccions, veurà que part dels vots que augmenta vots venen de partits nacionalistes i venen del PSOE. Per tant, els vasos comunicants, com més se'ls facin estudiar. Ara bé, cadascú ha de fer el que digui i que pensi el que trobi. El que sigui millor per Felanitx. Per tant, una vegada acceptat la votació per separat, començarem. Primer punt. El ple de l'Ajuntament de Felanitx rebutja la desproporció de l'operatiu policial contra els activistes de Santa Maria del Camí. Vots a favor. 4 del bloc, 2 del PI. Vots en contra, 1 de vots. Abstencions, 8 del PP, 2 del PSOE. Punt 2 de l'acord és el que ha proposat el PI.
El ple de l'Ajuntament de Felanitx rebutja i condena qualsevol ús desproporcionat de la força produït durant la manifestació de dia 27 de juliol contra manifestants pacífics i professionals del mitjan de comunicació i reclama esclariment dels fets i la depuració de la responsabilitat que, si escau, se'n derivin. Vots a favor? 8 del PP, 4 del Bloc, 2 del PI. Vots en contra? 1. Abstencions, 2 del PSOE. Punt 3 de l'ordre del dia. El ple de l'Ajuntament de Felanitx, això, si no ho llegim, és el que ha presentat, l'esmena que ha presentat el PI. El ple de l'Ajuntament de Felanitx reafirma que les forces i cossos de seguretat han d'actuar en plena neutralitat política i rebutja qualsevol instrumentalització política d'aquests cossos. Vots a favor? 8 del Partit Popular, 4 del Bloc, 2 del PI. Vots en contra? 1 de vots. Abstenció, 2 del PSOE. 4. El ple de l'Ajuntament de Felanitx rebutja i condena les pintades nazis antisemites contra habitatges vinculats a les famílies de les acusades per les pintades de Santa Maria. Vots a favor? 8 vots del Partit Popular, 4 del Bloc, 2 del PI, 2 del PSOE. Vots en contra, 1 de vots. 5. El ple de l'Ajuntament de Felanitx rebutja l'acusació de pertinença a organització criminal efectuada contra les detingudes de Santa Maria. Vots a favor? 4 del Bloc, 2 del PI. Vots en contra? 1 de vots. Abstencions? 8 del PP, 2 del PSOE. 6. El ple de l'Ajuntament de Felanitx reafirma el seu compromís en la defensa dels drets inalienables de reunió, organització i manifestació. Vots a favor? 8 del PP, 2 del PI, 4 del Bloc, 2 del PSOE. Vots en contra? 1 de vots. 7. El ple de l'Ajuntament de Felanitx exigeix la dimissió del delegat del govern de les Illes Balears, Alfonso Rodríguez, com a responsable polític de les actuacions policials contra les activistes de Santa Maria i de l'operatiu de la manifestació de dia 27 de juliol. Vots a favor? 4 del Bloc, 2 del PI. Vots en contra? 3, 2 del PSOE, 1 de vots. Abstencions? 8 del PP. Punt 8 de l'ordre del dia. El ple de l'Ajuntament de Felanitx exigeix la destitució immediata del cap de la Comandància de la Guàrdia Civil de les Illes Balears, Alejandro Hernández Mosquera, com a responsable de l'operatiu policial contra les activistes de Santa Maria. Vots a favor? 4 del Bloc. Vots en contra? Nosaltres. 8 del PP. Què m'ha dit un altre? 8 del PP, 1 de vot, 2 del PSOE i 2 del PI. 9. El ple de l'Ajuntament de Felanitx exigeix la destitució immediata del cap de la Policia Nacional a les Illes Balears contra José Antonio Puebla com a responsable de l'operatiu policial de dia 27 de juliol. Vots a favor? 4 del Bloc. Vots en contra? 8 del PP, 2 del PI, 2 del PSOE i 1 de vots. Vidoi. Perdoneu, però aquí m'ha dit nosaltres. Perquè ja només compta aquí ja. Vinga, punt 7 de l'ordre del dia. Moció del grup municipal Vox relativa a la supressió del registre de viatgers i de purificació responsabilitat pel dany causats al sector turístic. Té intervenció la senyora Vidal. Gràcies, senyora Soler. Bé, aquesta moció parteix d'una realitat molt senzilla i que els residents balears a vegades no ens hem de desplaçar només per oci, sinó que també ens hem de desplaçar o per anar al metge o per estudiar, per fer feina, inclús per moure'ns simplement. És vera que tenim una bonificació del 75%, però a vegades de poc... Què ha passat? L'altre, s'ha equivocat, la setena. Jo havia entès... Supressió del registre de viatgers i la purificació responsable per dany causat al sector turístic balear. Això passa per tenir les al revés. Perdoneu. Bueno, tot s'arregla. Aquesta és la pròxima. Vale. Aquesta és una altra cosa. Vale, aquesta moció és pel tema... No la llegiré al complet, sí que és vera que
que vosaltres ja l'heu pogut llegir, i és una moció que realment el que sí defensa és la seguretat, no ho poseu en dubte, però consideram que aquesta burocràcia desproporcionada i absurda no té cap tipus de sentit. Com sabem tots, el govern de Pedro Sánchez ha obligat en els hotels, agències de viatges, allotjaments o empreses de lloguers de vehicles a assumir de cada pic més tràmits, més costos i realment més responsabilitats amb els registres dels viatgers que venen a les nostres illes. Aquesta normativa fa temps que ha estat denunciada i que s'està qüestionant, i ara s'està qüestionant ara mateix per les institucions europees en relació també a la protecció de dades, i realment mentre que tot això, aquest procediment s'esclareix, realment els que l'estan pagant són els empresaris de les illes. A Balears consideram que això és molt greu, no podem viure sense el turisme, que això és un debat que tenim avui aquí, perquè molts de negocis i molta economia de les nostres illes prové d'aquests turistes. Nosaltres ho tenim clar, volem perseguir els delinqüents, però no volem convertir aquests hotels, empreses, agències o en extensions administratives del Ministeri d'Interior. Nosaltres el que demanam és la derogació d'aquest sistema i que se cerqui una alternativa que tingui i que garanteixi seguretat i privacitat, això davant tot, i sobretot que s'assumeixin les responsabilitats pels prejudicis que han ocasionat aquests experiments que ha fet el govern. El que realment se sol·licita és molt clar, menys burocràcia, més llibertat i més respecte pels que realment aixequen cada dia l'economia de les nostres illes. Realment és una moció que ja s'ha dit en el Consell de Mallorca i hem considerat suficientment important també per l'Ajuntament de Felanitx. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyora González. No va. Ara. No el toqui. Gràcies, senyor Belesa. Bé, doncs, mira, tinc dues sorpreses. Una, li votarem en contra. Però li votarem en contra perquè entenem que aquesta moció demana una renúncia expressa en el control de seguretat ciutadana i la coordinació amb els cossos policials europeus. Seguim amb temes de cossos policials per un pur i simple tacticisme de vots, perquè defensen un model que sempre estan defensant models de seguretat i que aquest, que és un dret per a tots i totes i és una eina de control que funciona en totes les garanties de privacitat i rigor jurídic, doncs entenem que no és una eina que a dia d'avui s'hagi de retirar. És cert que vostès també han fet ús perquè la Unió Europea a vostès els interessa quan els interessa i quan volen denunciar coses que consideren que no són, o que no volen, que impedeixen la nostra llibertat i que en aquest cas, com ha xerrat vostè, xerrava de llibertat, doncs entenem que aquí sí que el govern d'Espanya ja fa feina en la continuïtat d'aquesta norma, entre altres coses, perquè aquesta norma és l'únic emparó a nivell europeu que té, és el fet que s'ha de tenir molt d'arment en la cura de les dades, que si vostè s'ha llegit l'exposició de motius i el decret, veurà que únic i exclusivament aquestes dades que se remeten per via telemàtica van a uns arxius que gestiona els serveis i cossos de seguretat de l'Estat i que únicament se pot tenir accés a través d'una autorització judicial. Per tant, no sé quina problemàtica en tema de protecció de dades puguin tenir. Llevat d'això, a més, la seva moció
a mi m'ha generat una sèrie de dubtes, entre altres que vostè al llarg de tota la moció parla vostès parlen de despeses, de que això suposa despeses, que això suposa, i un altre torna a parlar de despeses, i que això suposa un perjudici per les empreses, per les empreses hoteleres, per les agències de viatges, per totes aquestes empreses que normalment contracten amb persones que no són residents habituals a la nostra comunitat autònoma i que necessiten tenir la seguretat de saber qui són quan venen aquí. Llavors, jo m'agradaria que vostè m'expliqués en què consisteixen aquestes despeses i què ha suposat, quin perjudici ha suposat en aquesta illa el fet d'aplicar, que ja fa estona que s'aplica, aquest Real Decret, perquè no hi cabem, Jo no tinc la sensació que la gent s'hagi tornat darrere perquè li hagin demanat les dades del DNI o del passaport, que és lògic i normal en totes les persones quan viatgen d'un lloc a l'altre. Res més, gràcies. Gràcies, senyora González. Senyor Rosselló. Sí, jo també, jo com la senyora González, ja no me val ni micro. Jo m'agradaria saber... Hola. Sí. 1, 2, 3. Jo m'agradaria saber quin és el dany. Què? El mòbil. No, que jo m'agradaria... Sí. No, que jo m'agradaria saber... Se sent? Quin és el dany exactament? Vostè m'ha xerrat de les despeses, però no hi ha aquesta xifra. M'ho diu a qualque punt dels acords que avaluï els danys econòmics, administratius i reputacionals causats en el sector turístic de les Illes Balears. El decret és del 2021, anem a veure. 2022, 16,47 milions de turistes. 2023, 17,83 milions de turistes. 2024, 18,74 milions de turistes. 2025, 19,05 milions de turistes. No, n'hi ha aquell que s'hagi fet por, és que ni fet aposta. No ho sé, és que tens la sensació que venir aquí a presentar el sector turístic, agències de turistes, d'allotjament turístic, de cotxes de lloguer, tal i qual, com les víctimes d'aquest sistema, és de tenir molt de coratge, com a mínim. I l'altra cosa, no ho sé, són dades que n'hi han d'estotjar aquestes empreses, és que no han de comprar servidors per guardar totes aquestes dades, no, hi ha una plataforma que habilita el Ministeri i se passen totes aquestes dades. Quin és el problema? No m'agrada tenir identificat els que venen, si són turistes. I ja m'imagino per allà on va. No, hi votarem en contra perquè no té cap sentit, mos parla de dany reputacional que no hi ha cap manera humana de quantificar molt manco el número de turistes que venen. Per tant, no, d'aquestes maneres hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyora Mesquida. Sí, gràcies, senyor Valesa. Hi ha vegades que les administracions, amb la voluntat de controlar més, acaben complicant molt més les coses del que seria necessari. I crec que aquest registre de viatgers n'és un bon exemple. Ningú discuteix que la seguretat és important, evidentment que ho és, però una cosa és garantir la seguretat i una altra és traslladar a hotels, allotjaments, agències de viatge o empreses de lloguer de vehicles una càrrega burocràtica excessiva, amb més feina, més costos i més responsabilitats administratives. A més, ja no estem xerrant només de les queixes del sector. La mateixa Comissió Europea ha qüestionat aspectes d'aquesta regulació relacionats amb la protecció de dades i amb la proporcionalitat
de la informació que s'exigeix. I per jo, aquí no hi ha una qüestió de sentit comú. Les normes han de ser útils, proporcionades i respectuoses a la privacitat dels ciutadans. I també han de tenir en compte la realitat de les empreses que les han de complir. El turisme, mos agradi o no, té un pes indiscutible a la nostra economia i precisament per això crec que hem d'escoltar el sector quan es diu que una normativa no funciona o que genera més problemes dels que resol. Per això donarem suport a aquesta moció i ho farem perquè compartim que aquest sistema ha acabat imposant unes càrregues excessives a moltes empreses i professionals i perquè creiem que és perfectament possible garantir la seguretat sense convertir-los aquests a gestors d'una burocràcia innecessària. També ens sembla raonable que s'avaluïn els prejudicis que aquesta regulació hagi pogut ocasionar i que si s'ha pres una decisió política equivocada o desproporcionada s'assumeixin les responsabilitats que corresponguin. I no ho plantegem com una batalla entre partits, sinó que el que volem és que una cosa bastant més senzilla, volem una cosa bastant més senzilla, que el govern rectifiqui allò que no funciona, escolti el sector i adapti la normativa al dret europeu i faci compatible la seguretat en la protecció de dades, la proporcionalitat i el sentit comú. Gràcies. Gràcies, senyora Mesquida. Senyor Penya. Gràcies, senyora Bel·lesa. Bé, des del grup municipal popular compartim el contingut d'aquesta moció i votarem a favor. El registre de viatgers impulsat pel govern d'Espanya és vera que ha imposat una càrrega administrativa excessiva al sector i planteja dubtes molt seriosos sobre la proporcionalitat de les dades que es recullen, l'accés a aquesta informació i la conservació durant 3 anys d'aquesta informació. Que ara aprofit, senyor Raixó, per dir-li que sí, segons l'article 5.3 estan obligats a guardar-ho durant 3 anys. És vera que hi ha una plataforma, però només per felicitar la comunicació. Estan obligats els establiments a guardar-ho durant 3 anys. Tots sabem el crim que hi ha ara mateix també de manera virtual i per això és un perill també haver de mantenir aquestes dades. Qui ho paga són les petites empreses familiars, moltes d'elles del nostre municipi. En 2 o 3 treballadors que no tenen ni departament jurídic ni departament informàtic que s'han hagut de pagar la butxada que s'adaptació a aquesta norma. Nosaltres no qüestionam la necessitat de garantir la seguretat ciutadana, però la seguretat no pot servir d'excusar per aprovar qualsevol normativa sense escoltar el sector i sense tenir en compte les conseqüències jurídiques i operatives. I aquest és precisament el problema d'aquest govern d'Espanya. Massa vegades legisla sense escoltar, ignora les advertències i tira endavant encara que li diguin que s'està equivocant. El Partit Popular no arriba ara a aquesta reivindicació ni actua a remolc de ningú. Fa gairebé 2 anys que advertim d'aquest problema i d'aquesta normativa. El setembre de 2024, abans de l'aplicació plena del sistema, el conseller de Turisme del govern de les Illes Balears, Jaume Bussà, ja va advertir per escrit al ministre de l'Interior les conseqüències d'aquesta normativa i li va demanar que no ajornés o deixat sense efecte l'aplicació. Aquí teniu la carta enviada al senyor Marlaska, que crec, no ho puc afirmar, però crec que no ha contestat. Posteriorment, el Partit Popular també va impulsar iniciatives al Congrés i al Senat. El novembre de 2024, el ple del Senat va aprovar una moció del PP per prolongar la suspensió i el febrer de 2025 es va aprovar una altra iniciativa del grup popular que ens demanava directament la derogació. Però el govern d'Espanya no va escoltar ni el sector, ni el govern de les Illes Balears, ni les iniciatives aprovades al Senat. Va decidir continuar endavant com si no passés res. I ara, a més, la Comissió Europea ha obert un procediment d'infracció contra Espanya perquè considera que determinats aspectes d'aquesta normativa poden vulnerar el dret europeu. Encara no hi ha una resolució definitiva, però l'advertència és prou seriosa. I el pitjor és que fins i tot el govern d'Espanya continua sense suspendre el decret i sense reconèixer que es va equivocar. Aquesta és la qüestió. Quan un govern és advertit una vegada i una altra i decideix ignorar-ho tot, ja no pot parlar de desconeixement. Ha d'assumir la seva responsabilitat, rectificar i escoltar els afectats. Per tot això i per coherència amb allò que ja han defensat des del govern de les Illes Balears, el Congrés i el Senat, el nostre vot és que sí. I esperant que el govern d'Espanya faci ara que l'ha volgut fer en 2 anys, suspendre l'aplicació d'aquesta norma i asseure amb els afectats. I a part afegiré a la senyora González que no és qüestió, el que es qüestiona no és el registre per la seguretat, és recollir dades de pagament i de localització i conservar-les, com antes he dit, 3 anys i convertir un petit negoci familiar en un dipositari d'informació d'alt risc.
I això no ho diu el partit polític, ja ho diu la Comissió Europea. Així que, com ha dit vostè que se volia justificar en la seguretat perquè li deia la Comissió Europea també li diu que aquesta norma no està aplicada com toca. Gràcies. Gràcies, senyor Penya. Senyor Vidal. Gràcies, senyora Soler. Bé, seré molt breu. Jo crec que el que no han de fer és manipular la nostra proposta. Nosaltres, en el punt segon, diu literalment que el que volem és un sistema que garanteixi la seguretat ciutadana. No xerram de que o sigui, no sé què han entès vostès, però nosaltres el que no entenem és que aquesta mesura vulgui que la gent entri menys, sinó que, com vostè ha dit, els números augmenten. Per tant, la càrrega burocràtica damunt d'aquestes petites empreses augmenta. El que estem demanant és que se garanteixi una seguretat, però que no sigui damunt les esquenes dels empresaris, sobretot dels petits comerços. Me refereix que en el sector turístic, hoteler, lloguer... Han de ser raonables. No estem xerrant de llevar seguretat de cap manera. S'ha de trobar un mètode que sigui segur, que no hi hagi un problema en la protecció de dades i que a la vegada no vagi a càrrec de les empreses. Sol·licitam menys càrrega burocràtica. Seguretat sí, càrrega burocràtica no. Jo crec que ho han deixat molt clar i dono gràcies a la senyora Mesquida i al senyor Penya per vot a favor dels seus partits, perquè considerant que no és una moció política, que és una moció de sentit comú i donant les gràcies per els seus vots favorables. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyora González. Gràcies, senyora Balaso. Només una petita puntualització respecte de la manifestació que ha fet el senyor Penya. A part dels temes de seguretat, hi ha una cosa que se diu blanqueig de capital. I la Unió Europea, entre altres normatives, ens obliga a tots els professionals i empresaris dels països que formen part com a membres de la Unió Europea a guardar totes les dades i comunicar totes les dades de tots els ingressos que se fan i tots els pagaments que se fan en els seus establiments. És per això que se demana aquesta informació als ciutadans, als clients, i per això s'ha de guardar i s'ha de remetre. No és per una qüestió capritxosa del govern d'Espanya, sinó és una qüestió de seguretat també econòmica i per evitar el blanqueig de capitals. Gràcies, senyora González. Senyor Rosselló. Senyora Vidal, vostè ha llegit el punt que m'ha posat, que se suposa que aquesta mesura ha causat un dany econòmic i un dany reputacional en el turisme de les Illes Balears. Jo crec, en la meva humil opinió, que això és incompatible, o aquesta afirmació és incompatible que cada any vengui més turistes. I l'altra cosa és que voleu vestir un pot de defensa de la petita empresa, quan caricaturitzant empreses de lloguer de cotxe o empreses hoteleres com a petites empreses familiars, que ja n'hi deuen quedar poques, faig un poc forçar la màquina, sense anar més enllà, vull dir, no és una qüestió que m'ho pareixi que doni més de sis debat, vull dir, ja està, i votarem en contra i ja està. Gràcies, senyor Rosselló. Senyor Montserrat. Sí, nosaltres ja hem dit que votaríem a favor, però a la reflexió és molt fàcil. L'administració té una facilitat bestial per aplicar criteris estrictes i meticulosos per obtenir informació. Tu te fas pagès, però si no tens un grau mig com a mínim d'administratiu, tu no pots ser pagès, perquè no te funcionarà. Tu te fas electricista i ja has de mester grau superior, perquè amb indústria no t'entendràs. Per tant, és una vegada més recolzar que si som bons per demanar, han de ser bons per simplificar. I molt poques vegades veus que diguis verdaderament aquesta vegada havent simplificat. Molt poques vegades, per no dir quasi mai. També una persona d'empadronar-se davall un garrover. Empadronar-la davall un garrover. Llavors ja m'aclarirem si la informació serveix per res o no serveix per res. Però nosaltres empadronar davall el garrover.
Per tant, votarem a favor en el sentit crític de que l'administració té molt bo de fer aquest pic els ha rocat en els turistes, demà els toqui uns altres i passat demà uns altres. Dir-los, això ho vull així, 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 així. Però quan va ser al revés, mai canviem la manera de fer-ho. Per tant, votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Montserrat. Senyor Penya. Gràcies, senyora Belesa. Sí, senyor González, no vam escliar els encarregols. És a dir, igual que la Comissió Europea, quan hi ha blanqueig de capital, com diu vostè, li demana i li obliga a fer unes obligacions, també és la Comissió Europea que li està dient que aquesta norma és perillosa per la filtració de segons quines dades. És a dir, no ho estic dient de jo, és a dir, vostè se vol excusar en la Comissió Europea i és la Comissió Europea la que vos ha dit, en el govern d'Espanya, que aquesta norma no s'apliqui bé i que hi ha perill de filtrar documents de la gent. És a dir, blanqueig de capital, si està investigat, tothom està obligat a donar les dades que ha de demanar. Ara, però que aquí el que nosaltres reclamam és que la paralització de guardar dades personals de pagament durant 3 anys on hi pot haver un atac informàtic i robar les dades de la vostra targeta Visa, que crec que vostè no fa blanqueig de capital internacional, és perillós. I el que vos estem dient és que atureu aquesta norma, vos segueu en el sector, en la Comissió Europea, en el que haureu de seure i feis una norma com toca. Però vostès no volen mai assumir que vos diguin si una cosa la feis bé o malament. I és l'únic que vos demanem. Ja no vos ho diu nosaltres, vos ho diu en el que vostè se vol justificar, la Comissió Europea. Gràcies. Gràcies, senyor Penya. Senyora Vidal, darrera intervenció. No? Passam a votar. La moció aquí diu. Primer, la sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx insta el Govern d'Espanya a derogar immediatament el Real Decret 933/2021 i totes aquelles disposicions que imposin obligacions desproporcionades de recollir i comunicar dades de viatgers sobre empreses turístiques. Segon, la sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx insta el Govern d'Espanya a substituir aquest reglament per un sistema que garanteixi la seguretat ciutadana, respectant la privacitat del ciutadà, la normativa europea i la viabilitat operativa de les empreses del sector. Tercer, la sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx expressa el seu suport a les empreses turístiques, establiments hotelers, allotjament turístics, agències de viatge i empreses de lloguer de cotxes a les Illes Balears que han de suportar els costos derivats de l'aplicació d'aquest reglament durant més d'un any. Quart, la sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx exigeix l'assumpció de responsabilitats polítiques per part del membre del Govern d'Espanya, responsables d'aprovació, desenvolupament i manteniment d'un reglament que ha generat danys econòmics del sector turístic i que s'està sent qüestionat per les institucions europees. Cinquè, la sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx fa una crida al Govern d'Espanya perquè avaluï els danys econòmics, administratius i reputacionals que ha usat el sector turístic de les Balears per l'aplicació d'aquestes regulacions i adopti les mesures necessàries per compensar aquest dany. Sisè, la sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx insta el Govern de transferir aquests acords del Govern d'Espanya, al Ministeri de l'Interior, al Govern de les Illes Balears, a les organitzacions empresarials del sector turístic i a les institucions europees competents. Vots a favor, 8 del Partit Popular, 1 de vots, 2 del PIB, vots en contra, 4 del Bloc i 2 del PSOE. I ara, punt 8 de l'ordre del dia, moció del grup municipal Vox relativa a la implementació d'una tarifa fixa per als residents de les Illes Balears en vols entre illes i la península. Ara, senyora Vidal, torna a tenir la paraula. Gràcies, senyora Soler. Ara sí, me sap greu antes l'equivocació. Com havia dit abans, aquesta és una moció perquè realment els residents de les Balears patim una realitat molt senzilla i és que hem d'agafar un avió molt de pis per anar al metge, per anar a fer feina, per veure la família o simplement per moure'ns interilles o a la península. És vera que tenim una bonificació del 75%, però de poc mos serveix si després determinades companyies pugen els preus i una part d'aquesta ajuda pública acaba absorbida per les tarifes. Aquests dos béns públics que s'han destinat a compensar la insularitat creiem que han de beneficiar els residents i no engreixar els preus dels bitllets.
Per això avui proposam estudiar i implementar una tarifa fixa amb un preu màxims assequibles i estables per residents, tant per interilles com per viatges a la península. Jo crec que, com sabem, la insularitat no l'han triada, però tampoc no l'han de pagar, cada vegada que necessitem sortir de les illes o viatjar interilles, no xerrant de privilegis de cap manera, ni jutjant visqui on visqui la gent, anem xerrant d'igualtat entre tots. Per això vos ha presentat aquesta moció avui. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Té la paraula la senyora González. Gràcies, senyora Baldosa. Bé, li he dit que tenia dues sorpreses. Aquesta és la segona. Li vull fer una proposta. Anem a veure. Vostè sap que és un tema, jo crec que tots els que estem aquí han sentit parlar d'aquesta tarifa plana dels vols. Des de l'any 2000, més o menys 2017, ja se va intentar proposar i el govern d'Espanya en el seu moment va fer una consulta a la Unió Europea i va ser negativa, ens varen dir que no. En el 2018, quan ja governava un govern del PSOE, es va aconseguir que a través del règim especial de Balears per tenir aquesta bonificació que vostè ha comentat del 75%. Jo no li discutiré que és vera que el que fan les aerolínies en aquest sentit són qüestions entenc que del mercat i que és el seu negoci i se n'aprofiten. Què passa? Que ens trobam que estem informats de peus i mans i que aquesta tarifa plana que nosaltres demanem no se pot imposar perquè les normes que nosaltres mateixos ens hem creat, formant part de la Unió Europea, no ens ho permeten. Llavors, jo li propos que en comptes de demanar l'acord tal com vostè planteja, jo li plantejaria demanar la creació d'una comissió no permanent per estudiar, formada per experts amb l'objectiu d'analitzar, redactar i tramitar una proposició de llei davant el Congrés dels Diputats per a la modificació del règim especial de les Illes Balears que permeti assolir un sistema de bonificacions de transport aeri i marítim jurídicament viable davant la Unió Europea, econòmicament sostenible i que garanteixi preus assequibles i estables a tota la ciutadania de les Illes Balears, evitant així aquesta situació d'abús. Si és així, els hi votaríem a favor. Gràcies. Gràcies, senyora González. Senyor Rosselló. Per part nostra, estem d'acord en el fons de la qüestió, és a dir, estem d'acord a favor d'una tarifa plana, però trobem que la moció és un poc incompleta en el sentit, primer, que no parla també de trajectes marítims, només parla d'aerolínies i també són objecte d'aquesta bonificació. Jo crec que en aquest cas sempre ens trobem amb aquelles distorsions de l'oferta i la demanda o del lliure mercat que tant consagra la Unió Europea, és que no podem, com deia la senyora González, no se mos permet posar una tarifa plana, però al mateix temps se permet que determinades aerolínies o determinades companyies aèries s'aprofitin de les subvencions públiques per aquests trajectes per engreixar el preu del bitllet i així a la pràctica també multiplicar els seus ingressos. Per tant, per nosaltres estem d'acord en el fons de la qüestió. Després la idea de com s'ha de materialitzar és el que ens pareix que està molt poc desenvolupat. I també en les conseqüències de la cosa que hauria de dur. Jo crec que també s'hauria de començar a estudiar sancions per aquestes aerolínies que de fet sí que inflen el preu cada vegada quantes bitlletes està bonificat. Per tant, tot i compartir el fons de la moció, la veiem bastant pobra, bastant inconcreta i per això tiraríem més cap a l'abstenció. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Senyora Mesquida. Gràcies, senyora Baldosa. Nosaltres compartim el problema que planteja aquesta moció. Els que vivim en unes illes sabem perfectament
que haver d'agafar un avió per anar al metge, estudiar, treballar o visitar la família no és cap luxe. La insularitat té un cost i aquest cost no pot acabar limitant els nostres drets. També sabem que el sistema actual no sempre ha funcionat com hauria de funcionar. Tenim bonificacions importants, és vera, i tot i així continuem veient determinades dates en què els preus dels bitllets són absolutament desproporcionats. Per tant, el problema existeix. On tenim dubtes és en la solució que ens proposa Vox. Aquesta moció parteix de la idea de la tarifa plana, una tarifa plana que Europa no la vol o no la regula. I tampoc ens explica prou com s'hauria de finançar aquesta tarifa plana, o aquesta solució que ens dona Vox, com s'aplicaria, quins límits tindria, ni si és realment la millor fórmula per aconseguir que els residents viatgin a preus assequibles, perquè tampoc no ens diu quina és la tarifa plana, no ens diu el preu. Hi ha una altra qüestió que per nosaltres, com ja ha dit el bloc, és important. Si parlem de mobilitat insular, no podem parlar només d'avions. També hi ha el transport marítim. Hi ha persones que necessiten viatjar amb el seu vehicle per fer feina, per motius familiars o personals, d'illa en illa, i aquesta realitat també forma part dels efectes de la insularitat. Des de Coalició per Mallorca al Piflanitx no ens volem queixar amb una única fórmula. Si la solució passa per una tarifa plana, l'hem d'estudiar, d'acord? Si passa per millorar les bonificacions, controlar possibles abusos de preus, reforçar la competència, establir obligacions del servei públic o combinar diferents mesures, també les hem d'estudiar. El que ens importa és el resultat, que viure en una illa no es converteixi en ciutadans amb menys possibilitats per moure'ns. I també creiem que les institucions de les Illes Balears han de tenir molt més a dir en les decisions sobre la nostra connectivitat. No tot s'ha de decidir des de Madrid, sense tenir en compte la realitat del territori. Per això compartim l'objectiu de la moció, però considerant que la proposta queda un poquet curta, presenta com a solució tancada una fórmula que necessita molta més concreció i a més deixa fora una part molt important, que és el transport marítim. I per aquests motius el nostre vot serà l'abstenció. Gràcies. Gràcies, senyora Mesquida. Senyor Peña. Senyora Bel·losa. Sí, senyora Vidal, el nostre vot serà contrari. Però no votàvem contra bitllets més barats, votàvem contra una tarifa plana sense preu concret, sense cost calculat i sense cap garantia de freqüències, places o connectivitat. Compartim una part del diagnòstic. És cert que, especialment en determinades connexions a la península i en dates de molta demanda, els residents poden trobar preus excessius. I és cert que la Comissió Nacional de Mercats i la Competència va detectar que una part de l'augment de la bonificació podia haver-se traslladat als preus. Però aquesta moció presenta dues realitats diferents com si fossin la mateixa. El mateix estudi de la CNMC va concloure que en els vols interinsulars l'augment de la bonificació del 75% no va provocar cap pujada de les tarifes i que el preu efectiu pagat pels residents va baixar aproximadament un 44%. Per tant, no podem afirmar de manera general que el sistema actual no funcioni, perquè no funciona igual a totes les rutes. La moció, a més, parla indistintament de tarifa fixa, tarifa plana i preu màxim, i no són el mateix. Si parlem d'una tarifa fixa o única, correm el risc que desapareguin les tarifes promocionals que avui poden ser inferiors. Si parlem d'un preu màxim, s'ha de concretar ruta per ruta. Quin serà aquest preu, quines freqüències i places es garantiran i si hi haurà compensació pública i quin cost tindrà. La moció no concreta res d'això. Aquesta fórmula, com bé han dit, tampoc és nova. Entre el 2003 i 2008, els vols interinsulars ja van tenir un sistema de tarifes màximes i el mateix govern d'Espanya el va substituir per tarifes de referència. I l'any 2017 el govern del Pacte va proposar una tarifa única de 30 euros per als vols interinsulars. La CNMC va advertir dels riscos, menys competència, manca de garanties sobre freqüències i places i abstinència d'una estimació rigorosa del cost públic. I el març del 2018 el ministre de Foment va anunciar davant el ple del Senat que la Comissió Europea havia contestat que aquella tarifa plana era contrària a la normativa comunitària, que no estava justificada a les actuals circumstàncies i que era desproporcionada. I ara arribam al cas més recent, que és el que hauria de tancar aquest debat. L'Estat va promoure una obligació del servei públic en tarifa màxima a la ruta Menorca-Barcelona,
Al maig del 2025, la Comissió Europea va dictaminar que era injustificada. No hi havia un mal funcionament del mercat i la necessitat de mobilitat dels menorquins ja estaven prou atesos per l'oferta existent. I el setembre del 2025 el Ministeri de Transport la va descartar definitivament i així va reconèixer per escrit en resposta a una pregunta parlamentària. I permetin que li llegeixi el més important d'aquell dictamen, perquè no ho dic jo. La Comissió Europea va advertir que imposar topalls de preus, horaris o freqüències pot tenir l'efecte contraproduent de reduir l'oferta de serveis aeris i eliminar les tarifes més econòmiques, cosa que afectaria especialment els passatgers més sensibles al preu. Els passatgers més sensibles al preu, és a dir, la gent amb més poder adquisitiu, és el que miren el preu van de mirar l'horari i que si no és baix no viatgen. Aquesta és la paradoxa d'aquesta moció. Una proposta presentada com a social acabaria perjudicant precisament els que menys tenen. Un preu màxim protegeix qui ja podia pagar 200 euros. El que no fa és fer aparèixer el bitllet barat, que avui és i demà no hi seria. Nosaltres no defensem cap pràctica abusiva de les companyies. Si n'hi ha, s'han d'investigar, controlar i sancionar. També s'ha d'exigir transparència i la formació dels preus, mantenir la bonificació al 75% i actuar ruta per ruta quan s'acrediti un problema real de competència, de freqüència o de capacitat. Això és el que defensa el govern de les Illes Balears i el que s'ha de reclamar l'Estat, que és qui té la competència. Perquè defensar els residents no és promoure un preu damunt un paper, és garantir preus assequibles, però també vols, freqüències i places quan realment es necessiten. Per responsabilitat, votarem en contra d'aquesta moció. Gràcies. Gràcies, senyor Peña. Senyor Vidal. Gràcies, senyora Soler. Bé, en referència a la moció, crec que ha quedat molt clar. En referència a l'esmena no li acceptarem. En el Consell de Mallorca és curiós que el partit d'esquerres, incluït el PI, votassin a favor d'aquesta moció. I me comenten que no és la mateixa. Per tant, jo m'assenyiré la moció que tenim davant, així no correm el risc d'equivocar-nos i és vera que potser la moció no és extensa, crec que és una moció concisa, amb un fi que era de poder reforçar aquestes bonificacions en els illencs, per tant crec que no és necessari estendre-nos molt més. Gràcies. Gràcies, senyor Vidal. Intervenció, senyora González. No, només una cosa, que l'esmena que s'ha plantejat és exactament la mateixa que es va plantejar en el Consell de Mallorca. D'acord. Senyor Rosselló no, senyor Mesquida o senyor Montserrat no, senyor Peña no. Passam a votar. Acord. La sessió plenària de l'Ajuntament de Felanitx del Govern d'Espanya estudiar, dissenyar i implementar en col·laboració amb el Govern de les Illes Balears i el diferent Consells Insulars un sistema de tarifa plana per als residents de les Illes Balears amb vols entre les Illes Balears i la península, així com en connexions interinsulars que garanteixin preus màxims assequibles i estables, prevenir pràctiques abusives de preu per part de les aerolínies i assegurar que l'ajuda pública destinada a compensar l'aïllament beneficiï directament i de manera efectiva als ciutadans de residents. Vots a favor, un de vots. Vots en contra, 8 del Partit Popular, 2 del PSOE. Abstencions, 4 del Bloc i 2 del PI. Passam al punt 9 de l'ordre del dia, estudi i resolució de les mocions que puguin ser presentar i l'urgència de les quals sigui declarada de forma legal. No n'hi ha cap. Punt 10, donar compte de les resolucions adoptades per la Balia. S'han dictat resolucions del número 930 a 7.016. Donar compte, punt 11, del compliment de la llei 27-2013 pel que fa a la publicació del nombre de llocs de treball reservats a personal eventual, que només hi ha una plaça, que és la secretària de Balia. I punt 12, prets i preguntes. Abans de començar en els prets i preguntes, per aquesta sessió plenària, vos volem donar compte que durant 28 dies hi ha hagut el servei de bus interurbà de Porto Colom, que fins avui ha hagut 5.071 usuaris, hi ha una mitjana diària de 181 usuaris, el dia que hi va haver més passatgers va ser dia 16 de juliol, a Mare de Déu del Carme, amb 315 passatgers, i el dia amb menys usuaris va ser dia 6 de juliol amb 80 passatgers. Per tant, fins aquí no podem dir més que estem contents d'aquesta mesura presa i que a més la gent l'utilitza molt.
A partir d'ara, prets i preguntes, senyora Vidal? No? Senyora González, prets i preguntes? Sí. Respecte de que heu donat compte d'aquest tema, del tema de l'autobús aquest urbà, a veure, jo, està molt bé que se tingui en compte el nombre de persones que l'han fet servir, però jo m'agradaria saber si, en primer lloc, si la despesa que s'està fent per aquest autobús, entenc que si s'emplea tant és una despesa que mereix la pena, però quina conseqüència ha tingut per la finalitat que tenia, que era, se suposava que desofegar un poc el trànsit de la carretera de l'Arenal, evitar que la gent no hagués de cercar aparcament, que no hagués tant de cotxes. En aquest sentit, vostès han fet qualque valoració, se fa qualque valoració, hi ha qualque resultat en aquest sentit? Vostè sap com han de fer la valoració, hi ha com qualque resultat, perquè qualque pregunta que té sentit comú i n'hi ha una que no té gent de sentit comú. El manco que posa una persona que sàpiga la gent que passava abans en cotxes i que no passin guany pel camí de l'Arenal, la resposta és molt complicada. Ara bé, sabent que la major part dels usuaris són residents de Porto Colom i joves de Porto Colom, sí que poden garantir que forçosament tota aquesta gent que se desplaçava amb un cotxe particular ja no s'hi desplaça. Quan li estem parlant que en 28 dies hi ha 5.000 persones que han fet ús d'aquest transport públic, entenem que efectivament hi ha hagut una davallada del transport particular. Simplement és cosa de resposta lògica i sentit comú. Ningú ha anat. Vostè pot dir que no, vostè ha fet l'estudi, vostè ha anat a un per un dels que van en el bus i li demana, vostè aniria en el seu cotxe, vostè aniria en la seva moto, si és un jove, pràcticament en moto. Va fer vostè, si vostè sap les dades, molt les digui, perquè evidentment l'equip de govern aquesta encara no l'ha feta. No l'hauríem de fer, perquè nosaltres, per exemple, les persones que hi havia a la part de la capella, dimecres o dijous de matí, tot eren persones majors de 70 anys, i n'hi ha qualcuna que feia 2 anys que no havia anat a la platja. Ja m'ho compensa. I ara hi poden anar cada matí. Per tant, ja m'ho compensa. A nosaltres, com a equip de govern, m'ho compensa. M'entén? A nosaltres m'ho compensa. Gent, persones majors que feia 2 anys que no havia pogut anar a prendre un bany a l'Arenal. Perquè no hi volia anar en cotxe, a nosaltres això ja m'ho compensa. Per tant, és de sentit comú. Vostè ha fet estudi, si és tip gratuït, deixen més el cotxe que seva o no deixen el cotxe més aquí seva per desplaçar-se de Falanitge a Manacor o de Falanitge a Palma. L'ha fet el PSOE que ha governat 8 anys i va posar tip gratuït. Següent pregunta. Sí, jo un parell hi ha una pregunta o com ho volia fer. Més que res tenint en compte l'estiu que duim en qüestió de temperatures i que la mà està com un plat de brou de peix, no és molt difícil d'imaginar que quan vengui la temporada de pluges, en el setembre o l'octubre, mos pugui fer qualsevol tipus de rombada important, i era per saber si vostès tenen en compte o han fet qualque actuació, sobretot referent al tema de desembossar clavelleres, primer que les clavelleres puguin absorbir la màxima d'aigua dins la mesura de les possibilitats, i el tema dels torrents, serien aquests dos àmbits. Més que res, evidentment sabem que no se pot evitar tot, ni demanar cap miracle, però de cara a fer les actuacions que siguin necessàries per evitar en la mesura de les possibilitats qualque desastre. Gràcies. Gràcies, senyor Rosselló. Estem netejant tot el que podem i més, i netejant torrent i fent tot el que podem, però mesures extraordinàries és el que hi ha. És a dir, intentar, de totes maneres, jo els ho vaig dir l'any passat i els he seguit dient enguany, que hi ha zones que un temps se feien molt netes i que ens recomanen que no se facin tan netes perquè quan ve una riada d'aquestes, els arbres el que fan és frenar. D'acord? Li dic perquè ens ho han dit així, no només en altre lloc. Se feien les mesures que podem, és a dir, ja veurem, no sabem què vendrà. Diuen que ha de venir una dana per Sant Agustí, doncs mira,
Ja ho veurem. Senyora Vidal no té més preguntes, ha dit no. Senyora González, senyor Bonet. Jo sí. No, l'altre dia vostè va fer públic, ja mos havia comentat en la Junta de Portaveus, varen fer públic l'operatiu que s'ha durat a terme pel tema de l'eclipsi aquí a Felanitx. Han fet qualque valoració del cost que ens suposarà aquest operatiu? El cost de l'operatiu no li podrem valorar el que ens costaran les hores extres de policia, que són, en total seran 10 i per tant això li podem valorar, d'acord? Els de protecció civil no li podem valorar perquè evidentment són hores que no se paguen. La Guàrdia Civil no li podrem entrar a valorar en aquest cas. L'únic cost que li podrem entrar a valorar serà les hores de l'agent extraordinari de policia local que vendrà. El cost de la despesa d'ambulància li podrem dir, perquè el tenim contratat, i el cost de la despesa d'urinaris també el tenim contratat, per tant també li podrem dir. I de seguretat privada que tenim contratat també li podrem dir. Tot el que hagin de contratar serveis externs li podrem confirmar. Així no li podrem dir més perquè no tindrem les hores, tot el que hem posat extra el tindrem contratat, em podrem dir. Senyor Rosselló, Cervera, mestre, senyor Cervera. Bé, bon vespre. La pregunta fa referència als treballs de manteniment que se van fer, no sé si la setmana passada o l'altra, a l'emissari de Cala Marçal. I a veure si aquesta aigua verda que sortia allà i que deien que eren unes alges podia tenir qualque cosa amb aquestes reparacions que se van fer. Gràcies, senyor Cervera. Senyor Montserrat. Sí, gràcies. No, és dir, no va tenir res que veure. A més, se van donar compte, tot el que es van donar compte és de quan van enviar bussejadors, ho van resoldre en el temps mínim i en l'equip de salvament, en l'equip de busseig que van intentar veure a on era aquesta rampuda, van dir que no podia fer molt de temps que hi fos. Pràcticament la van detectar, diria, el mateix dia que se va produir. Perquè era molt fonda, era un poc complicada, però se tocava haver vist si fos tant. Per tant, nosaltres seguim tenint clar que no. Evidentment, no ajuda quan material d'aquells va a la mà. Això no ajuda. Ara, que és excusant, vos diré jo que no. Gràcies, senyor Montserrat. Senyora González, senyor Bonet. No? Senyor Cervera, senyor Mestre, senyor Rosselló. Senyor Cervera. També és damunt la feina aquí, damunt l'emissari. No sé si quan se va fer aquesta reparació se va fer un seguiment d'aquest tub a dins l'aigua. Perquè jo bussejant, que ja és un dels meus hobbies, sé que a uns 34 metres hi ha un geremull de tubos geremullats que són part de l'emissari. Jo entenc que aquests tubos, quan se va construir, són tubos que degueren sobrar i van quedar tirats allà. A veure si sabem exactament fins a on arriba l'emissari i on, perquè podria ser que costés massa, estaria massa car per de la vorera i que sense haver connectat aquests tubos no hi podria haver problemes. No, senyor Cervera, se va fer un arreglo provisional perquè van trobar una xapussa de feia molt de temps i el que han deixat és perquè han planificat per fer una reparació en profunditat durant l'hivern. Per tant, això ens ho han notificat des d'Abaqua. D'acord? Tot i que també les dic que la setmana passada van anar al Consell d'Administració d'Abaqua la reforma ja total de l'estació impulsora de Porta Colom, que ha sortit ja a exposició pública i que per tant està ja en tràmit de que aviat pugui ser una realitat. Se calcula que potser se podrà deixar licitada abans que va la legislatura. Costa, mira, li diré, l'anualitat de 2026 són 386.230 euros, l'anualitat de 2027 són 2.703.612 en bons euros,
en Oliet 2028, 4.634.763,62 euros. Total, que les obres de millora i tot seran més de 7 milions d'euros. Més preguntes? Si no n'hi ha més, senyor Cervera. Sí, avui anirà d'aigua, això. Vinga. És pel senyor Garzón. És per veure el problema que hi va haver a Sorta, a veure si ja està solucionat del tot i com ha anat, sí, en aquest cas. Senyor Garzón, té la paraula. Sí, se va solucionar fa un parell de setmanes ja. Ja no tants aigua al vespre ni res. Ho van solucionar, van reparar un parell de fuites que hi havia, van canviar un tros de canonada també, que tenia problemes, i amb això ja supos que haurà baixat també un poc el consum, o no ho sé, però ho han solucionat. Gràcies, senyor Garzón. Més preguntes, senyor Cervera? Sí, també fa una miqueta de referència en això, no en el xat de Sorta concretament, sinó un poc en el del municipi, ja que els altres municipis de prop han tingut no restricció d'aigua, però sí que han limitat bastant el caudal perquè el consum sigui una mica inferior, degut als temes de la sequera i això, i per veure si a Felanitx teniu colze pla per si els aqüífers a un moment donat no donessin abastament en el consum d'aigua. I tenint en compte que segons un estudi de terra ferida que contava que a Felanitx hi ha en sòl rústic hi ha entre 800 i 1.000 parcel·les edificables, que si s'arribassin a fer totes en tema que la majoria serien en piscina i tot això, segurament si donaríem abastament a poder abastir en això encara que se pogués, que s'hi arribés. Gràcies, senyor Cervera. Senyor Garzón. Bueno, el pla seria molt fàcil, fer el mateix, fer restriccions. Per no arribar a això, què hem de fer? Hi ha un projecte en marxa d'un depòsit de 2.000 tonelades en Escollet, un pou nou en Escollet, i s'està mirant ben de fer qualque pou més per la zona de baix del poble, per vestir el polígono, hospital, tota la zona de baix. Això seria el pla per evitar restriccions. I l'altre m'has dit? En el tema de les parcel·les en rústic que són edificables. No, rústic no donava aigua. Quan venen a sol·licitar el subministre d'aigua, ho rechazam. Bueno, però ja demanar la sol·licitud per fer un pou i això ja no és cosa nostra. Gràcies, senyor Garzón. Més preguntes? Si no hi ha més preguntes, bé, ja és la darrera sessió d'aquest mes. Dins la setmana que ve començaran les festes de Sant Agustí, hem d'haver passat el famós eclipse aquest dimecres. El dimecres, com a novedat, heu rebut, nosaltres no vos hem enviat encara tota la convidada empresa perquè el programa Sant Agustí esperant que surti a final d'aquesta setmana, d'acord? Tot no tenim vos ho farem arribar a cada una de les vostres cases, però dimecres com a novedat que esteu tots convidats, els amics del convent de Sant Agustí, enguany han escrit els gotxos a Sant Agustí i a més les han arranjat, en Joan Oliver ha posat la seva música, i per tant, com a novedat, anem en processó des de l'Ajuntament fins al convent de Sant Agustí, acompanyat per la banda de música, i en davant del convent, allà la coral de Felanitx, la coral del Conservatori i únic com a brins que entraran els gotxos a Sant Agustí, se pujarà la bandera del convent i se servirà un agostinet. I aprofitam el mateix dimecres perquè la inauguració que se feia de la nit de l'art de l'escultura dels dijous l'han passat el dimecres, ja que tots serem en el convent. Per tant, vos ho dic, ho representem, però abans, com que això és una novedat que no en comptàveu suport, no sé si ho sabíeu, hi ha qualcú que supos que sí segur,
Per tant, serà dimecres a les 7 de Sora Baixa a davant l'Ajuntament. Dimecres a les 7 de Sora Baixa davant l'Ajuntament i m'ho anem en processó amb la banda de música. Dimecres de nou, Melanie. Vinga. Ets a porta. Sí. Ets a posar bandera de Sant Agustí, tal com he explicat, i ara cotxe a Sant Agustí. S'aixequi la sessió.